Bueno, sembla que comencem, sí? Bueno, benvinguts a l'aula i a aquesta conferència de la IWIC. Bueno, bàsicament, m'agradaria presentar el professor David Román, bon company, bon amic nostre, a més ha estat col·lega de la casa, investigador, perquè és doctor per la Universitat de Vic, ha explicat una mica el seu currículum. I ell és professor d'EADA, que també m'interessa que sapigueu que EADA és una escola de negocis on en el futur doncs, podreu cursar màsters, postgraus, etc. Si us ve de gust, si la vida us porta cap allà, però és un orgull estar vinculats a EADA, és un centre adscrit a nosaltres, perquè és una de les escoles de negoci amb més prestigi d'Europa. Crec que mirava els rànquings, la 27 en alguns dels rànquings, fins i tot la 12 en els màsters online, em sembla. Bueno, està molt bé, són un tipus d'escoles que estan molt pressionades doncs, perquè els seus titulats no només surtin, sinó que surtin molt ben preparats, molt ben col·locats. Evidentment, són gent una mica més gran que vosaltres. Estem parlant de gent, doncs, ja de un màster el pots fer a partir dels 25 anys. No? Però és un goig tenir una escola com aquesta amb aquest prestigi vinculada a nosaltres, tot i que ells no anuncien massa. EADA és UBIC i els títols que donen són títols UBIC. Bé, el David és doctor per la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, amb l'especialitat en Mobile Marketing i Promocions Comercials. És EMBA i diplomat en Direcció de Màrqueting per EADA, màster en Comunicació Digital Interactiva per la UBIC i llicenciat en Ciències de la Comunicació per la UAB. Ha treballat per diferents empreses en càrrecs de màrqueting i comunicació i com a consultor en màrqueting. David és professor associat d'EADA i director d'alguns programes. Publica casos i notes tècniques de màrqueting i en aquest camp ha estat el primer europeu guardonat amb el premi Curtis & Tate, el millor cas publicat el 2013 en el prestigiós The Case Research Journal, editat per NACRA, North American Case Research Association. Bé, com he dit, és doctor en Comunicació Digital Interactiva, cum laude, per la Universitat de Vic, i ha publicat diferents casos, com Kawasaki, The PCDA Project, Grup Aurea, Cementos Molins, etc. Bé, té moltíssims, no els llistaré tots, i com anem una mica tard, el millor és que ell comenci la seva presentació. David, és un plaer. Gràcies per convidar-me a venir a la IWIC. Si em permeteu, jo soc dels de Moures, sí? I a més, doncs, si teniu qualsevol cosa a comentar pel mig i tot això, no esperem al final a fer un torn de preguntes, sinó sí, aixequeu la mà i fem qualsevol comentari d'aquest tipus. Jo vull començar-vos a parlar del que entenem ara que han de tenir els nous negocis perquè tinguin èxit. Sí? Com a estudiants d'ADE, doncs, us interessa molt el món de l'empresa i us interessa molt què estan fent les empreses per triomfar. I jo tinc una teoria sobre què funciona amb els nous negocis. Acabarem amb aquesta mateixa transparència. Però per mi els nous negocis, per tenir èxit, necessiten tenir quatre coses. Sí? La primera de totes és fer les coses de sempre bé. Sí, intentar fer cada vegada millor les coses. La segona és centrar-nos en vosaltres, centrar-nos en els clients, en els consumidors. Hi ha moltes empreses que estan centrades en els seus propis processos i que fan les coses com elles creuen que han de fer, i a vegades no escolten els seus clients, els seus stakeholders, per veure què han de fer i com ho han de fer. Bueno. La tercera és innovació. Ens carreguen les empreses que sempre fan el mateix. Volem que ens sorprenguin, que ens facin coses noves, que facin petites millores i que aquestes petites millores vagin en funció dels detalls, de la personalització, de cada vegada com poden fer les coses una mica millor per nosaltres. I que de veritat, doncs, tot això sí, estigui d'una forma conjunta en el qual estan millorant processos les empreses i en el qual doncs, cada vegada sentim que aquesta empresa fa coses més adreçades a no a la resta. Bueno, els senyors de Forrester, una consultora de molt prestigi a nivell mundial, tenen com una solució de la forma de la direcció, de com les empreses han anat treballant. I a mi m'encanta molt perquè per mi em marca sí, com estem evolucionant i cap a on estem anant o cap a on estem ara. No? La primera de totes és parlar d'una època entre el 1900 i 1960 en la qual les empreses sobretot estaven abocades a la producció i l'empresa model seria la Ford. Què passava en aquells moments amb l'oferta i la demanda? Hi havia molta més demanda que oferta. Sí, les empreses encara no s'havien produït tan bé, no hi havia tanta competència. I llavors, si vosaltres teniu de triar el director general d'aquesta empresa, qui triaríeu? Quin perfil hauria de tenir? De quin departament vindria?
de producció, no? Perquè és el que dona més valor a l'empresa. Sí? Quan més produeixi, quan millor produeixi, més guanyaré. Però com penseu que era el consumidor d'aquesta època? Penseu, amb vosaltres ja, amb les pel·lícules, amb el que han explicat els savis. Però com era quan anaven a comprar alguna cosa? Podrien triar? Poc, no? Tenien molta opció del que compraven? Eren. Quan compràvem llavors. Perquè imagineu-vos, algú que no té coneixement i no pot triar, és innocent absolutament, és com un nen petit que... Això evoluciona una mica. Sí? Les empreses cada vegada produeixen millor, cada vegada hi ha un panorama estratègic i competitiu més gran. I llavors passem a la següent era, no? Que és una era que si veieu ja dura una mica menys, ja dura 30 anys només. I parla de que és l'època de la distribució, de les cadenes de distribució i de la comunicació. De fet, era el món on els grans, aquest era un món bastant de petits, a partir dels 60 el món comença a ser ja dels grans. Què passa? Home, si jo tinc poder suficient per estar en diferents punts i tenir una logística més gran, doncs venc més, perquè em trobo en més mercat. I a més, tinc la capacitat de fer comunicació, ho diré, i ho diré a la televisió, que a més estava concentrada en 4 anuncis, en moments... aquí a Espanya hi havia un programa que us deu sonar, que es deia 1-2-3, responde otra vez. Aquell programa tenia un share del 99,8%, 99,8% de televisió. És a dir, jo com a anunciant, jo sóc Nestlé, poso un anunci del nou descafeinado en aquell moment i tothom a l'endemà sap que jo existeixo. Imagineu-vos que fàcil. Imagineu-vos ara el complicat que és donar a conèixer alguna cosa a algú amb la multiplicitat de canals, amb les xarxes socials, amb tots els sistemes que tenim les empreses per poder comunicar. Això és complicadíssim. Doncs aquí era fantàstic. Què feien? Posaven un anunci a televisió i s'aprofitaven de la seva xarxa comercial per estar als més llocs possibles. Perfil del director general d'aquesta època. El de màrqueting començava a estar per ahí, però sobretot era un perfil més de logística. Perquè el màrqueting era fàcil. Jo anava, heu vist Mad Men? Doncs anava ja a l'agència, fumava 4 puros, em prenia 4 whiskies, decidíem més o menys el que fèiem i féssim el que féssim, funcionava. Si ho feies bé, funcionava millor. Però fessis el que fessis, funcionava. Com comença a ser el consumidor d'aquesta època? Comencem a estar enfadats. Perquè mireu, fins ara, el món en el que era molt fàcil trobar les coses, el que, si jo anava a la botiga de la senyora Maria de la cantonada a comprar i li deia, em dona Colacao? I si no tenia Colacao i em donava Nesquik, jo agafava el Nesquik i no tenia cap problema. A més, em donava el Nesquik a 50 pessetes. Però en aquesta època, on comencen a sortir gent com Walmart, aquí serien més els Carrefours, els Alcampos, tots aquests, què passava? Jo el Colacao l'estava comprant a 50 pessetes a la senyora Maria i quan anava al Carrefour de turno costava 39,95. I com a consumidor em sentia enganyat. M'havien pres el pèl. Fins ara, el preu màgic diví semblava que el Colacao, que tenia 50 pessetes, resulta que no, que era 39. Amb el que quan jo tornava al meu barri i tornava a veure la senyora Maria, la mirava enfadadíssim, dient, m'has estat enganyant tota la vida. I aquí els consumidors es comencen a sacsejar. Següent pas, 15 anyets, no? L'època de la informació. Internet, grans empreses com Google, que comencen a donar-nos un munt de possibilitats d'informació. És aquest consumidor, molta més informació. La paraula típica quan a les vostres classes parleu de consumidor, quina és? Que els consumidors són molt... Bon dia. Sí, vinga, sense por. Segur que ho és. Exigents, clar que sí.
Clar que sí, som superexigents. Tenim unes ganes d'analitzar i ara quan ens comprem qualsevol cosa, el mòbil, el nou smartphone que ens comprem, bueno, tal, i parlem amb un i un altre i mirem tal, i les... però si estem per aquí, si és que tenim la capacitat de fer-ho. Tot això està canviant, no? I ara parlem que aquesta ja és l'època del consumidor. Si és l'època del consumidor, ara som el padrino, el capo di capi, com diria el Guardiola, el puto amo. I sou els putos amos. Perquè això ha canviat. Perquè tenim un munt de poder. Ara ens creiem molt més un comentari vostre sobre aquesta conferència que el que pugui dir l'UBIC sobre la conferència que estem fent. I vosaltres us ho creieu molt més. I va per aquí el tema. Sí? Amb el que tot això fa que tinguem 6 premisses del nou consumidor. Que potser per vosaltres no és el nou consumidor, perquè ja heu vingut, no? amb aquest riu nou de canvi i tal. Però per a les empreses, vosaltres sou molt nous. I de fet nosaltres som molt nous perquè no estem acostumats les empreses a tractar amb els consumidors d'aquesta manera. La primera de totes les premisses és que hem canviat. Hem canviat del tot. Sí? I a més hem canviat tots. Abans els canvis eren part d'una part de la societat. Ara som tots. L'últim persona a nivell salarial que a nivell de consumidor, amb la seva àrea, és igual d'exigent, pot triar, fa el mateix que fa qualsevol. La segona és que les tecnologies fan cada vegada les coses més fàcils. Si fem servir les tecnologies per fer servir les coses... No? Coneixeu aquesta sèrie? No hi hauria sèrie avui. No hi hauria sèrie, no? Marco posaria a Google on està la meva mare i estaria geolocalitzada i s'ha acabat la sèrie, el pobre tio donant la volta per Argentina i per tota Itàlia i tal, no hi hauria sèrie. De fet, els que som més grans som d'una generació que quan quedàvem amb algú i el que ell no venia, ens estàvem esperant mitja hora a la cantonada de turno esperant que vinguessin perquè no hi havia manera de comunicar-se amb nosaltres. I al final trucàvem des d'una cabina a casa seva per dir-li, ei, el Marc, felicitats, bé o no? I et deien, no, està a casa, està malalt. I tu deies, quina gràcia, després de mitja hora esperant allà a la cantonada, el tio que no ve. Bueno, després, és que imagineu-vos com ho han de fer les empreses quan tot això que teniu a internet és gratis. Bueno, us costa les vostres dades, us costa informació, però econòmicament, com han de fer les empreses perquè paguin per productes quan moltes coses no us costen diners? Com ho fem? La quarta és que som del tot impredictibles. Fem anàlisi de mercat, fem big data i seguiment de consumidors, tendències, no sé què, no sé quantos. I un tio fa uns quants anys, des d'un garatge de Corea, munta la parida del siglo, i resulta que YouTube ha de canviar els marcadors perquè és la primera que superen els 1.000 milions de visualitzacions. Ara mateix això va per 2.800 milions de visualitzacions. El psi aquest ha guanyat més de 20 milions de dòlars només amb el seu canal de YouTube, amb els drets d'imatge. Només. Ara, quedeu amb uns amics, feu un vídeo xorra en un pàrquing, publiqueu-li-ho i aviam quin aconsegueix més de 1.000 visualitzacions. A part dels amiguets que no compten. Som impredictibles del tot. La cinquena és que ens han enganyat durant tant de temps que ja no ens creiem la comunicació de les empreses. M'encanta especialment aquestes fotos d'un fotògraf de Califòrnia que el que feia era anava a les cadenes de fast food, comprava un producte, feia amb condicions de laboratori fotogràfic la foto perfecta, producte que li havien venut,
i us ho comparava amb el producte que es publicitava. I clar, si ens diuen que ens donaran esquerra i ens donen dreta, és qüestió de temps que al final no ens creiem la part esquerra. I com a consumidors som així, no? I la sisena i l'última és que ja hem canviat les relacions amb les empreses. Abans nosaltres érem aquest petitet que estava amb una mole en el qual si ens queixàvem d'alguna cosa doncs no ens feien ni cas. I ara som aquest. L'empresa que me la faci la paga. La paga. Clar, què passa? Doncs bueno, abans, quan parlàvem d'incorporació tecnològica als negocis, era una incorporació molt de back office, molt interna, molt de el que feia dintre d'un supermercat per fer millor les coses, per exemple. I informatitzàvem processos, generàvem els escàners, que a nivell... Home, jo treballava en un supermercat fa molt temps, jo tinc una edat, i cada 3 mesos havíem de fer inventari. Havíem de parar el diumenge, anar als treballadors allà i comptar, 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 perquè era l'única manera, amb papers. Clar, des que vam inventar l'escàner, això era facilíssim, i havien de fer l'inventari una vegada a l'any. I tots els processos tecnològics eren processos tecnològics sobretot orientats a nivell intern de l'empresa, a millorar processos, a millorar serveis. I ara això com està canviant? Doncs bueno, mireu, no? La tecnologia aplicada a les empreses. Fem una app o no fem una app? Quin curp, de pagament o no de pagament? Donem servei o no? Metem feedback o no? O per què porres volem una app? Realitat augmentada. Quants estàveu aquest estiu perseguint Pokémons? Algun, no? Clar, imagineu-vos totes les possibilitats pel món de l'empresa que té això. Tots els temes d'aplicació a punt de venda. Això és un provador virtual. Ja no necessàriament haig d'entrar als llocs. La càmera m'escaneja i vaig amb tota la col·lecció passant i veig com em queda. Imagineu-vos que ràpid, que fàcil. I això també ho puc fer des de casa. I tot aquest tema del Big Data, que a mi el del Big Data m'horroritza. M'horroritza. Perquè crec que la gràcia és una cosa que es diu Smart Data. Sí? És saber triar quines dades són les bàsiques per poder prendre decisions a nivell empresarial. Però mireu-vos, tota aquesta tecnologia, en compte de lo d'abans, és tecnologia directament aplicada a l'usuari. No és tecnologia aplicada a l'empresa. Bueno, el Big Data podríem dir que sí. Però la resta, sobretot, està aplicada a nosaltres. I la tecnologia, veritablement, està canviant les formes en les quals les empreses poden fer les coses amb els clients. I aquesta és la gran revolució, el 4.0 veritable és aquest. Com canviarà tot això amb l'internet de les coses? Quan les nostres neveres facin la comanda al bon preu, sense que nosaltres li diguem res. I sàpiguen quins patrons ens agraden de consum, i ara que fa comença a fer bon temps, doncs demanem gazpacho, doncs mira, ens portaran el gazpacho. I tot això ho sabem amb dades. De fet, la investigació de mercat tradicional està morta perquè això és molt més poderós que qualsevol investigació de mercat tradicional, que també, eh? Però anem per aquí. Llavors, què passa? Doncs, bueno, sembla que les empreses, i no totes s'estan adonant, és temps d'adaptar-se. I us vull proposar 10 models d'empresa, sí? Molt lligat a això, molt lligat a l'evolució tecnològica amb l'evolució del consumidor, i l'exigència d'aquest nou consumidor que té molt clares les coses, per veure 10 models que podrien funcionar. Sí? Que és el que jo dic que és smart business, negocis intel·ligents. La primera de totes és que estem completament avorrits de models antics. No ens agrada. Les empreses són avorrides per tendència. Amb el que, a la mínima que hi hagi alguna que un procés avorrit el transformi en un procés agradable, doncs pararé ull. M'encanta aquesta... És una cadena canadenca que es diu Motomethod. I el que són tallers de motocicletes en les quals el propietari de la moto col·labora en arreglar la motocicleta. Però aquest mecànic t'acompanya. Mira, i ara fes servir, agafa el tornavís aquest i treu aquest... En una conferència, el CEO, el fundador d'aquesta empresa, deia, mira, ens hem adonat de dues coses.
La primera és que el grau de satisfacció del client és brutal. I com és brutal, torna. I la segona és que podem facturar més que el que facturàvem fins ara, perquè el procés de reparació és molt més lent. Jo pago el preu del mecànic i els materials, però clar, si el mecànic a més d'arreglar la moto t'està parlant amb tu i tot això, i a més la transparència és brutal, eh? He estat 2 hores 45 minuts, perquè estava jo. Amb el que tenim clients molt més. I, bueno, algú diu, ostres, mira, més coses rares i tal. Doncs els senyors de l'Odal Chef Club, no sé si l'heu sentit, l'Odal Chef Club és una empresa que es dedica als homes a enviar-te una maquineta al mes. Una maquineta per afeitar-te al mes. I tens aquests models, no? Un per $1 al mes, un per 6, hi ha 4 fulles, la que ja et deixa perfecta perquè et puguin fer carícies, i la super mega executive, la que necessites que no estiguis ni... Després d'un any de la seva fundació, als Estats Units tenia 8 milions de persones aquí. 8 milions. Que deien, això de comprar maquinetes és avorrit, m'estimo més que me l'envies, que em facis consells d'afaitat, que tingui... Formi part d'un club. Sabeu què va fer Gillette fa 3 mesos? Comprar-la. Sí? El peix gran sempre es menja el petit. Bueno, el David li va guanyar el Goliat fa 2.000 anys i encara s'explica. Però bueno, quan comencem a fer les coses de forma diferent, la gent reacciona. I reacciona positivament. La segona és que ens encanta fer les coses jugant. Ens encanta passar-s'ho bé. I una de les grans aplicacions, que quan va començar a sortir, jo, bueno, el Xavier Ferràs ho ha comentat, soc especialista en mobile marketing, quan va sortir Snapchat jo vaig dir, ostres, igual que quan Pokémon Go va sortir. Durarà poquet, però és fantàstic. Aquesta durarà molt temps, Snapchat. Què aporta Snapchat? Aporta diversió. No són les fotos tradicionals, fas fotos diferents. Pots jugar en curt termini. Però les empreses s'han aprofitat d'això? Només sortir, eh? Una empresa que es diu 16 Handles, una frozen yogurt, una empresa de yogurt que té punts de venda de yogurt, van començar a dir, ep, mira, tots aquests que estan fent servir Snapchat, els hi vaig a fer promocions específiques per a aquells que fan servir Snapchat. Què passa? Tu, just quan estiguis a punt de pagar, fas la foto del teu iogurt amb els tòpics que t'has posat i Snapchat en 10 segons, que és el que dura la foto penjada, et dirà si et surt gratis o no. Clar, què aconsegueix 16 Handles amb això? Que vagi tota la gent d'un perfil determinat i que el boca orella sigui espectacular, perquè això és xarxa social a tot. Van augmentar amb més de 50 les visites d'aquest col·lectiu de teenagers a les botigues. I es va convertir en la cadena de poc coneguda, una cadena de les més populars del sector. És a dir, aprofitant-se de les coses en curt termini i aprofitant que els cicles de vida són molt curts i això t'obliga a treballar molt més a nivell d'empresa. La tercera premissa és que ara ja comparem amb tot. Vaig fer una conferència amb una associació de botiguers on sabia que estaven els tres directius de màrqueting de les tres principals cadenes de sabateries de Barcelona. I vaig posar aquesta, sí? Vaig posar aquesta imatge i així vaig dir, què penseu d'això? Hi havia tres opinions. Sí? Una opinió en Rajoy. Analitzarem més això. No ho tenim una idea clara. Dos, opinió cagat de tota la vida. No, ja hem modificat els mostradors de les nostres sabateries perquè no vegin de veritat i que no puguin agafar el codi de barres per comprar-lo en un altre lloc i tal. I una altra que deia, mira, saps què estem fent? Estem posant wifi gratis a totes les nostres botigues. I sabem que el consumidor que ve aquí i no es pensa comprar el parell de sabates, no se les comprarà. Ara, el que volem és que torni i que quan necessiti unes sabates per demà vingui a la meva sabateria i no vagi amb una altra. I juguem amb això. De fet, el que hem de fer és online ser molt potents perquè si s'intentarem en proximitat i tot això intentarem vendre més. Quedeu-vos amb la que vulgueu, les opcions. Sí?
les tres són vàlides, perquè de fet les tres estan funcionant ara al mercat. Però sabeu com són vosaltres, com són els vostres amics, com són els nostres consumidors, amb qui no us quedaríeu de cara a 2 anys o en mig any? Comparadors de tot tipus. Ara, si us compreu una moto i voleu la millor assegurança, no aneu a parlar amb la gent de tota la vida, de la cantonada de casa i tal. Entreu a Restrator i mireu quina és la més. Per temes de telefonia, la millor tarifa, què feu? Entreu en un comparador. Estem treballant amb això. I bueno, aplicacions brutals, no? La mestressa de casa que va agafar i se'n va comprar el seu supermercat de tota la vida. I mira l'oferta de la llet condensada a la lechera. I l'escaneix el codi de barres. I veu com estan a nivell de preus en diferents. I algú pot dir, la mestressa de casa, el principal motiu de compra quotidiana és la proximitat. Ho farà això amb tots els productes? No, ho farà amb 5, amb els que més compri. I si amb els 5 Mercadona està allà dalt, anirà a comprar Mercadona la propera vegada. No? Mercadona té actualment el 24% de tota la ponderada de distribució a nivell nacional. Imagineu-vos. Sí? El país gran. La quarta és que ja no estem acostumats, ja no estem acostumats a callar-nos. Abans les empreses, quan jo estudiava, jo soc llicenciat en comunicació, quan estudiàvem parlaven del consumidor simpàtic. El consumidor que entra al punt de venda, no li agrada el que hi ha, somriu, moltes gràcies, se'n va, però mai més tornarà. Ara acaba i fa la recomanació de la botiga de turno per dir, oh, tio, no vengueu aquí perquè és que no tenen de res. No parem de dir coses. De fet, hi ha iniciatives que diuen que són de consumidors, però jo no m'ho crec, perquè si jo fos Dell és el primer que faria. És una web que es diu ihatedell.com.net que el que fan és la gent que no li agrada o que té problemes amb un producte de Dell va cap allà i fa el seu post en plan de dir mira, m'he comprat això i era un desastre, la caixa estava trencada, i tal de qual, he tingut que reclamar-ho i no funcionava i tot això. Estic segur que la principal font d'investigació de mercat dels de Dell és aquesta web. I si no ho fos, estaríem perduts. Perquè aquí és on la gent diu que has de millorar. Aquí és on la gent diu que això no funciona, tio. Això ho has de fer diferent. Clar, i això fa que a més sigui molt fàcil, no? Mireu quina entrega d'un televisor que fa un treballador de FedEx. No sé si l'heu vist, aquesta. Sí, aquí va amb el Samsung. Imagineu-vos el vostre Samsung. No, no té so aquest. És una càmera de vigilància. Evidentment, a nivell empresarial teniu molt clar, no?, què feu amb aquest treballador. Bueno, als Estats Units, imagineu-vos, el que demana no és només que el facin fora, sinó a més una indemnització per al dany que ha fet a l'empresa. Però sabeu el més fort d'això? El senyor veu això indignat, com té una imatge de la seva càmera de seguretat, ho penja a YouTube i en 2 hores tenia 3 milions de visites. 2 hores, 3 milions de visites. Els de FedEx, el responsable de màrqueting de FedEx, ni us ho dic el que fa per treballar la imatge corporativa, el que es gasta en rotulació de totes les furgonetes, el que es gasta en que tothom vagi vestit igual, amb manuals de comportament, amb atenció al client, què has de fer, què tal... Us ho podeu imaginar la pasta que es gasta amb això. Perquè vingui un terrorista i li destrossi. Perquè si heu d'enviar un paquet demà, ho faríeu amb FedEx? Estem en aquest món, no? I llavors què passa? Home, com cada vegada som més el padrino, el capo di capi, podem triar i podem decidir, el que ens agrada és comprar allò que volem, però al preu més baix possible. Evidentment, no som tontos, no? Jo no soy tonto. Clar, què fan els de Carrefour? Doncs amb la seva targeta de fidelitat, a França, et diuen, mira, saps què? Digue'm, quins 15 productes vols que tinguis sempre d'oferta tot l'any.
I jo te'ls garanteixo. Cada vegada que vinguis a comprar, tu compraràs el preu d'oferta. De fet, agafen el preu més baix que van tenir l'any passat i te'l mantenen l'any següent. Amb aquests 10-15 productes. On vas a comprar si els 10 productes que més compres sempre estan més baratos allà? És part d'aquesta política de fidelització. Sí? Que ens omplim la boca a les empreses de clients fidels, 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 i hi ha dues empreses que tinguin clients no fidels que no sigui per preu, que són Harley-Davidson i Apple, la resta. Ens canviem en quan ens milloren un preu. Bueno, els de Tesco també, una cadena de supermercats de Gran Bretanya, que diuen és, cada vegada que tu facis algun comentari a les xarxes socials sobre els nostres productes de marca blanca, jo et dono més punts, perquè m'estàs fent de venedor. Sí, estic ajudant a que la gent doncs, compri més barat allò que ell vol i a més amb totes les, històries. Aquests de Groupon ara estan passant un mal moment, però tenen algunes coses fantàstiques. No? Coneixeu Groupon, no? Daily Deals, ofertes de preus molt, molt econòmiques i tal. Doncs una de les coses que estaven muntant és una cosa que es deia Groupon Now. Que ho van muntar als Estats Units, estan implantat i a UK, a Gran Bretanya. Era un tema que vosaltres amb la vostra aplicació de Groupon, imagineu-vos, ara sortiu d'aquí i dieu, vull fer un cafè amb llet. I jo, que no em conec aquesta zona, doncs em dona cafeteries. I cafeteries que em donen promocions, ofertes especials per aquest moment. No, ja, abans que feia, doncs, si tenia moltes ganes de buscar una oferta, caminava al voltant de la zona, aviam què trobava, si m'agrada més o menys i tal. Ara directament entro, em fan una oferta, em diuen, però has de venir abans de 20 minuts, perquè ara tinc la cafeteria amb poca gent i ara m'interessa fer-te l'oferta, d'aquí a una hora no m'interessa perquè tothom baixa. I a més et faig un descompte. I tu veus totes les opinions de tothom sobre aquesta cafeteria. Veniu aquí, que el cafè és excel·lent. Doncs si és excel·lent i a més un descompte, com triem on anem a comprar? Sí? Tot això, si us fixeu, té un component tecnològic important. Els d'Amazon. Amazon és actualment el primer retail d'Estats Units. Ha passat a Walmart. Amazon es va fundar el 95 i va estar 12 anys perdent diners. 12 anys, gent que creia en el projecte, aquí no passa això, eh? Has d'anar-te'n als Estats Units perquè algú durant 15 anys, 12 anys, et posi pasta, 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 dient no, al final tu guanyaràs pasta. Sí? Bueno, els de Google van estar 7 anys fins que van començar a guanyar diners. Imagineu-vos, i ara porten això de l'Amazon Go. Per què? Perquè no ens volem esperar. Volem anar a comprar i comprar ràpid. I directament què farà? La vostra aplicació d'Amazon, quan entris a la botiga, Amazon Go et detectarà els productes que estàs agafant i te'ls carregarà. No poden ni un per zero persones treballant sempre. Pot ser algú que omple, però a més com el sistema et diu on estan els productes perquè tenen RFI, un sistema de localització, doncs és que saben en tot moment on és el producte mentre està a la botiga. Amb el que si algú agafa i ho canvia, sabent que el producte aquell està allà, en comptes d'allà. És fantàstic, no? Aquests d'Amazon també estan jugant molt amb el tema aquest de la rapidesa, de que no volem esperar, que volem les coses molt ràpides, amb algunes iniciatives que de fet no són legals, haurien de canviar la legislació perquè funcionin, que és tot el tema del repartiment per drons. Però què estan fent això? Estan fent comunicats de premsa on a nivell de posicionament tenim que és una empresa superinnovadora. Recordeu el que dèiem, que són empreses que es van renovant, que no són avorrides, que canvien les coses, que tal, i a més això aconsegueix doncs, un impacte molt gran, que tot això s'ho estalvien a nivell de comunicació tradicional. Sí? Inverteixen en un dron, li posen el nom d'Amazon, diran que a partir d'ara s'estan estudiant la possibilitat de fer això i sortirà tots els mitjans de comunicació. Màrqueting de continguts amb el sentit pur i dur. Bueno, després, la neurociència ha demostrat del tot una cosa. Fins ara, tots pensàvem que nosaltres érem éssers racionals i que preníem després decisions de forma irracional. És a dir, tinc la boca seca, tinc set. De tot el que puc comprar això, això, i això, i això. No, aigua, perquè ara resulta que són les 9 del matí i encara no... Tal. Ara resulta del tot diferent. Ara diem, per res.
justifiquem tot el que sigui perquè volem una PGE, perquè ens ho hem guanyat. I això ho ha demostrat la neurociència. Amb el que les empreses, algunes ja, per mi que ho sabien des de feia molt temps, perquè Coca-Cola fa molt temps que treballa amb eixos de comunicació d'aquest tipus, completament emocionals. I al final, tot això que critiquem, de tots els anuncis, de tot això i tal, és que resulta que funciona. I la tecnologia ara es posa al servei d'això. I, per exemple, aquest anunci a França del Citroën C5, com una revista, podem fer com, a través d'un sistema que es diu iScan, veure com reaccionem quan ens planten a l'anunci davant. I això fa que les empreses doncs, puguin fer una comunicació cada vegada millor, no? Per exemple, el que pot fer l'iScan és detectar dues coses, és què mirem més i després en quin ordre mirem les coses. No? I anem a superposar això. Això és el que més mirem. I si us fixeu, sobretot mirem les cares. Amb el que, en el fons, busquem emocions. Si el nen està plorant dintre del cotxe, no em compraré aquest cotxe. Si el nen està content i feliç, bueno. Després, si us fixeu, també mirem molt la marca i alguns detalls. I després, per ordre, el que estem mirant, l'1 és la cara del nen, el 2 és la cara de la mama, el 3 és la roda aquella que surt per allà on es vol parlar de la suspensió, i el 4 se'n va cap a la marca. És a dir, mireu quin recorregut fem, eh? El primer que veiem són les cares i després ja passem amb altres aspectes. I l'últim que veiem és el text. Jo quan vaig molts anys en una agència de comunicació, i quan estava amb el client i em deia, no, el copy, mira, és que resulta que aquesta coma, en comptes de posar-la aquí, la canviaria aquí i tal. I sabíem, això tu llegeixes tu ara i la teva competència quan veu l'anunci. No se llegeix ningú més, el consumidor. Passa. Algú s'ha llegit tot això dels... A no ser que t'interessi molt, eh? Que dius, ostres, que sóc un fàctic dels cotxes i... Això no s'ho mira ningú. La gràcia és la imatge. Una imatge val més que mil paraules, no? I un tros de vídeo val més que... mil imatges. I anem així, estem acostumats als vídeos cada vegada més i això funciona. Som multicanals, però les empreses encara no. Nosaltres? Pel matí venim cap aquí, mirem el tren, qualsevol cosa. Després entrem a l'ordinador i ho mirem més gran. I després decidim anar al punt de vista, al punt de venda. Què fan les empreses? Doncs hi ha algunes que tenen polítiques de preus diferents en funció del canal. Com a consumidors, què fem? Ens cabregem molt. Per què si tu compro ha de ser més car que si vaig a la botiga, si ets la mateixa botiga? Al contrari, entenem més que ens carreguin despeses de desplaçament en cas de que ho compri online, que no al revés. Bueno, això fa que les botigues online de tota la vida cada vegada estiguin muntant més punts de venda offline. Sí, això és una botiga d'Amazon, però Amazon té, per exemple, a Palo Alto té un food truck, bueno, no seria un food truck, no? Seria un Amazon truck, que està allà venent productes, Kindles i productes d'aquest tipus d'Amazon. Sí, i cada vegada Amazon s'està sortint més al món offline, perquè li interessa. L'Amazon Go, de fet, és això. Ara, molt tecnològica, amb tot el component tecnològic que té la marca. I aquesta és l'aplicació de Mango. Els de Mango, per exemple, se n'adonen que un 60% de les persones que compren a través de l'aplicació mòbil ho fan amb el punt de venda. Amb l'aplicació geolocalitzes on està comprant la gent. Què passa? Vaig a comprar el punt de venda Mango, resulta que hi ha molta fila, no vull comprar, ho compro, m'he escanejat el codi de barres, tal. O mira, vull el gris i està el blau només, doncs bueno, escaneixo i demano el gris i que m'ho portin a casa. O me'n vaig al cinema i és un rotllo portar la bossa amb les compres que he fet, doncs que m'ho portin a casa. Un 60% dels que compren a través de l'aplicació, que no està pensada perquè compris en botiga, està pensada sobretot perquè compris fora de la botiga, en la mobilitat. Ens estem adonant de coses d'aquest tipus. I aquests són els putos amos de tot això. Sí? Passo ràpid, però... Aquests de Starbucks que tenen molt quan comprar. A la gent li agrada l'Starbucks per com se sent amb Starbucks i sobretot el que venen són experiències. Generen una aplicació doble. Per un cantó et permet localitzar la botiga i demanar-la. Demanar la teva beguda, el que vols. I la segona et permet pagar. Starbucks, és una mica el que fan les dues aplicacions. El My
Starbucks, que se'n puc demanar, i el... Sabeu quant factura actualment Starbucks a través de Mobile Marketing? Us dono una pista, eh? Us dono una pista. La mitja a Estats Units és al voltant del 1,4%. 2016. Starbucks va facturar amb mobile, amb pagaments mobile, un 34% l'any passat. Imagineu-vos el que haig d'estimar una marca, que això és com la T10, jo compro per l'avançat, sí? Compro saldo, m'ho baixo a la meva app i a partir d'aquí m'ho van descarregant, quan demano un frappuccino, doncs... Sí? Un 34%. És una brutalitat. Això què és? Que funciona el pagament a través del mòbil o no? Això és que si fas les coses bé, la gent ho fa. I no pots fer bé només un sistema de pagament interactiu. Has de fer bé tot. Bueno, la nou és que volem coses personalitzades. I com a coses personalitzades a mi m'encanta els de ModCloth. Sí? Que és una empresa que està a punt de ser comprada per una gran multinacional del sector tèxtil. Què fan aquests de ModCloth? Tenen consumidors registrats en els quals tenen personal shoppers. Però personal shoppers online. En el qual tu dius, home, l'últim que m'he comprat, fa fotos de l'últim que m'he comprat, les teves mesures, el tipus de cara, et fan un estudi de com ets, de què t'agrada, i quan llencen una nova col·lecció, et diuen de la nova col·lecció, aquesta prenda, aquesta i aquesta, encaixen amb tu. Les dades de redenció de quan envien aquests missatges de que la gent compri aquestes prendes són superiors al 50%. De fet, són el 56%. Imagineu-vos la gràcia de la personalització quan et diuen això és el que et va bé a tu. És brutal. Ara, això implica un munt de tecnologia darrere per fer les coses d'aquest tipus i bé, i que a més funcioni. Perquè quan rebo jo el vestit a casa resulta que no és el que a mi m'agrada, l'hem cagat. Bueno, facilitem que el puguis tornar, tot el que vulguis i tal, amb menys risc. Però bueno, va per aquí. I algunes iniciatives brutals, no? Sabeu que els homes, per exemple, som caçadors. Els homes, quan anem a un lloc, no volem preguntar-li a ningú, perquè ho hem de descobrir nosaltres mateixos, nosaltres caçem. Vosaltres, les dones, quan aneu a algun lloc, amb possibilitats que doneu 40 voltes pel lloc sense preguntar, o preguntant i parlant amb tothom, i que no sortiu amb allò que heu entrat a comprar. Sí? I som, bueno, antropològicament som així, si funcionem de forma diferent. Doncs una aplicació per homes. Sí? Que el que fan és mapejar un centre comercial, a nivell familiar poso la llista de la compra de tot el que haig de comprar i a l'home no necessita preguntar amb res. Sí? No és una aplicació que diguin només per homes, pot descarregar-se qualsevol, però et fa la ruta. La gràcia de tot això és que genera vendes creuades, perquè el centre comercial és molt conscient que l'home no compra coses per impuls tant com la dona. I llavors necessitem enviar-li missatges i que el sistema de missatges push. L'altre dia vas comprar maonesa, no vols maonesa ara? Perquè nosaltres tornem a casa i no hem agafat la maonesa. Bueno, i l'última, i a mi m'encanta aquesta aplicació, és que volem que les empreses ens donin valor. I mireu aquesta campanya de Nivea. Oh,
penseu d'aquesta aplicació? Massa. De fet, hi ha un tema aquí de target, eh? Les que són mares t'estan dient, perquè no ets pare. Potser s'han passat, no? Potser s'han passat. Però és que, clar, si mires la relació directa, el valor que m'ofereix això, i tota la pasta que hi ha darrere del tema, dius, hosti, potser s'han passat. No cal això, no? Ara, posicionament d'imatge. Com volem que estigui percebuda Nivea? Com a director de màrqueting de Nivea, què vull? Paraigües, protecció. Et protegeix la cara del fred, et protegeix del sol amb la crema solar, això és Nivea. I fent una cosa divertida, que a més no necessites comprar Nivea per tenir-la, i això ja diu molt de quin és l'objectiu. És un objectiu de comunicació i no un objectiu de venda, no un objectiu directament de màrqueting. Aconsegueixes posicionar dintre de la ment del consumidor Nivea d'una forma potentíssima. I la propera vegada que vagis a comprar, si tens cremes solars que valen més o menys el mateix, tens una i tens l'altra, quina t'estimaràs més? Hi ha números. Amb el que en el fons mireu com les empreses estan canviant la seva forma de comunicar. Ja no és un anunci call to action de compra, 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 ara és goteta malaia de posicionament d'imatge d'empresa, de com et fem les coses, de com estem treballant perquè el llarg termini sigui diferent. I aprofitem la tecnologia per tot això. De fet, el nostre principal objectiu és aquest. Alguns ho han entès des de fa molt temps, i uns altres encara segueixen no facilitant pagaments, cobrant molt. Sí? Aston Martin i Toyota van treure un cotxe conjuntament, un nom Toyota i un altre nom Aston Martin. L'Aston Martin costava el doble que el Toyota. Sabeu quants Aston Martins es van vendre? Sí? Ai, mare de Déu, oi? Tots que pensem, ostres, què ha fet l'Aston Martin amb això? Doncs bueno, passa per aquí, no? I Kotler ho va dir fa molt temps. Bueno, fa molt temps, el 2012, no? Va fer una conferència a l'Expo Management a Madrid i va dir: el 80% dels directors de màrqueting segueixen fent servir mitjans tradicionals. El màrqueting de sempre no comprèn els joves d'ara. I s'ha de desenvolupar noves formes de comercialitzar. No podem fer el mateix de tota la vida, sinó que l'objectiu és fer les coses de forma diferent. I penseu, nou consumidor, nova tecnologia, com podem treballar amb tot plegat perquè això sigui de forma diferent. Crec que hem arribat ja al final del temps, sí? El ponent que vindrà després em dirà de tot. Teniu algun comentari, alguna pregunta, alguna cosa? No? Doncs moltes gràcies per venir voluntàriament.